Sant Julià del Llor i Bonmatí, a través de l'Ajuntament i Càritas, han reactivat les classes de català per a nouvinguts i nouvingudes després que un grup de dones estrangeres varen sol·licitar poder disposar d'aquest servei d'aprenentatge per tenir més facilitats a l'hora de comunicar-se en la seva vida quotidiana. Ara aquestes dones estudien diferents conceptes en català per aplicar en el seu dia a dia. Per ara és una mica aviat, perquè encara estan aprenent molt de vocabulari, però algunes tenen bastant de nivell ja, i llavors el que fem és treballar verbs a l'hora de parlar i així, i enfocar-ho tot, sobretot elles prioritzen l'àmbit escolar. Elles el que més els preocupa és anar amb el professor i no entendre el que els diu sobre els seus nens. Llavors ara hem estat treballant això, avui per exemple treballarem una mica l'abecedari per les que estan una mica més endarrerides, i llavors farem adverbis, frases i treballar vocabulari. Sobretot és vocabulari ara. Són 18 dones, la majoria venen del Marroc i una de Portugal, i llavors la intenció d'aquest curs és que aprenguin el català. De fet, l'han demanat elles fer. Elles el que passa és que creuen que ja tenen un nivell com per parlar, i llavors només volen enfocar-se a fer entrevistes o parlar, però a l'hora de la veritat, quan ho intenten, no saben el que volen dir. I és perquè els hi falta aquesta base de vocabulari, que és el que aprenem de petits, i que al final elles no ho han pogut fer perquè no han estat aquí. Llavors ens centrem ara en treballar aquesta petita base, i llavors, a la que anem progressant en el curs, ja enfocar-ho a una situació més real, on potser programarem i anirem al CAP, que ens donin el formulari, emplenar-lo, totes aquestes coses, que ja seran situacions més reals i pràctiques. Elles tenen moltes ganes d'aprendre. Llavors dona molt de goig parlar i explicar per què elles agafen apunts, estan interessades, participen. Llavors, doncs, com a professor, és molt xulo aquest programa. O sigui, a mi m'està agradant molt. Cada dia hi ha canvis, hi ha persones que venen, que han vingut altres anys a fer de cursos, i ara n'hi ha de nous, i inclús no està tancat simplement a Càritas. Pot venir qualsevol persona que vulgui aprendre el català d'aquesta manera, poden venir, està obert a tothom. Vull dir, és una cosa que Càritas sempre ha obert a tothom, no perquè vinguis no perquè diguéssim siguis un beneficiari de Càritas, que només poden venir ells, no. Tu pot venir qualsevol persona que vulgui aprendre el català d'aquesta manera, pot venir. Les classes de català es realitzen cada dilluns i dimecres a les 3 de la tarda al Centre Cívic. Allà aprenen de forma conjunta la llengua catalana, a més de gaudir d'una estona i fer comunitat. El curs es portarà a terme fins al juny i es reprendrà al setembre amb el començament del curs escolar.